No, tampoc. Bueno, pues gracias de nuevo. Esta sesión de tarde es así un poco estresante, pero yo creo que la manera en la que vamos a afrontar ahora el mismo tema de la financiación de los partidos va a ser más viva, ¿no? Más dinámica. Por supuesto, no podía faltar un actor fundamental, ¿no?, en este análisis de los problemas de la financiación de los partidos y de las campañas electorales, y es bueno, la voz de los políticos, la voz de quien ha tenido una experiencia realmente importante, ¿no?, en la vida política, en la vida al frente de organizaciones partidistas, y por eso hemos invitado a un grupo de ponentes que comparten mucho, tienen orientaciones ideológicas diferentes, los conocen ustedes mucho mejor, ¿no?, a ellos que cualquiera de los demás ponentes que hemos tomado parte en el curso. Tienen orientaciones ideológicas distintas y, sin embargo, tienen trayectorias políticas muy comunes. Los cuatro han tenido puestos de alta responsabilidad en sus organizaciones partidistas, han tenido aventuras en determinados momentos clave de la fundación de sus partidos o de la refundación de sus partidos según los casos. Los cuatro han tenido también una importante vida parlamentaria en distintos niveles, pero fundamentalmente en el Congreso de los Diputados. Cuatro han sido diputados durante bastante tiempo, en distintos periodos, pero durante bastante tiempo. O sea que hay una serie de elementos comunes que los unen. Otro elemento común es que tienen esa larga trayectoria política, pero hoy día ya no están en la primera línea, ¿no?, de las organizaciones, no están en la primera línea de cargos de representación, y por tanto han sido precisamente invitados a que vengan aquí. Me preguntaba Joan Mercé qué pintamos nosotros aquí. Bueno, lo que pintáis es precisamente eso. No queríamos portavoces de los partidos, queríamos gente que, por un lado, ha tenido la experiencia política, pero ya tiene la distancia, tiene el distanciamiento para reflexionar sin, digamos, tener muy en cuenta el cálculo preciso de qué necesita mi organización, qué puedo decir, qué no puedo decir en función de los intereses de mi organización. Tenéis esa capacidad de distanciamiento y, por supuesto, los cuatro habéis demostrado una y otra vez, tanto en trabajos académicos como en trabajos comentarios en prensa, etcétera, vuestra capacidad de análisis, ¿no? Y por eso es lo que nos ha llevado a invitaros. Estamos muy agradecidos de que estéis aquí. Una breve, muy breve presentación, que es muy injusta de hacer porque los cuatro tienen eso, una larga trayectoria, y sería realmente interesante poder verla o recordarla en más detalle. Pero bueno, va a empezar a hablar Manolo Milián. No hemos seguido el resto. ¿Os parece que sigamos el resto por orden alfabético, por ejemplo? ¿Sí? Vale, Manolo Milián empezará porque tiene un poco más de prisa, ha hecho el esfuerzo de venir aquí en medio de bastantes compromisos, e inmediatamente se tiene que ir para Madrid esta misma tarde, o sea que quizás nos abandone antes de que terminemos la sesión. Manolo Milián es licenciado en Geografía e Historia por la Universidad de Barcelona. Estuvo en la fundación de hasta tres partidos políticos que en último término dieron lugar luego a la creación de Alianza Popular en los años de la transición. Es decir, es un periodo especialmente importante como modelo fundacional, modelo originario, ¿no?, de la creación de los partidos, y al mismo tiempo deja una huella sobre el tipo de organizaciones partidistas que hemos tenido y los efectos que eso tiene sobre las maneras de financiar estas organizaciones. Ha tenido un contacto con el mundo de la empresa y con el mundo de la representación de los empresarios, sobre todo con Fomento del Trabajo Nacional. Muchos años de diputado, muchos años al frente también en tareas de responsabilidad orgánica en las juntas directivas nacionales, tanto del Alianza Popular y luego del Partido Popular en Cataluña como a nivel nacional.
Una colaboración muy estrecha también con medios de comunicación. De hecho, fue uno de los fundadores del País y ahí viene también uno de los elementos importantes de su trayectoria, que es su estrecha relación con Manuel Fraga, con el que yo no sabía que habías estado incluso en la embajada en Londres trabajando con él, y desde luego ese momento fundacional del País también se debe al protagonismo que tuvo Manuel Fraga, ¿no? Hoy día ya eso, como el resto de los ponentes, está más distanciado, ¿no?, de la labor política en primera fila en el partido, y bueno, va a ser un placer escucharlo. A continuación hablará Josep López de Lerma, que como saben ha estado relacionado con Convergencia Democrática de Cataluña. Hoy día está también al margen de la vida política en primera línea y trabaja en un bufete de abogados, el bufete de Roca y Ungent. Antes trabajó en el bufete Cuatro Casas. Tiene una experiencia también académica como profesor asociado de Derecho Constitucional y de Derecho Administrativo. Y eso, fue también muchos años diputado en Cortes, vicepresidente del Congreso de Diputados, etcétera. Le seguirá Joan Marcet, como saben, vinculado al Partido de los Socialistas Catalanes, el Partido Socialista. No me voy a atrever a decirlo. Profesor titular de Derecho Constitucional en la Universidad Autónoma de Barcelona y director de un centro que es de referencia para los científicos sociales en España, que es el Instituto de Ciencias Políticas y Sociales de la Universidad Autónoma. De nuevo también ha sido eso, diputado muchos años en el Congreso, vicepresidente también del Congreso. Tiene innumerables publicaciones en el ámbito fundamentalmente del derecho constitucional en campos muy cercanos, ¿no?, a las organizaciones partidistas, etcétera, ¿no? Y por último, el último a intervenir será Joan Puigcercós, perdón. que su vinculación tradicional ha sido con Esquerra Republicana de Cataluña, donde fue secretario general y presidente del partido en distintas etapas. También fue diputado en el Congreso de los Diputados y diputado en el Parlament de Cataluña y conseller en el Gobierno de la Generalitat. Hoy día está también dedicado a la actividad privada y, bueno, hace no demasiado, 2013, creo recordar, que ha iniciado una colaboración con el Huffington Post, la versión en español del Huffington Post, con un blog realmente interesante. O sea que no consumo más tiempo y tiene la palabra el señor William. Buenas tardes. Yo lamento tener que ir contra reloj, pero en fin, resistiré hasta el límite posible. Vamos a ver, voy a hacer un pequeño análisis empírico, porque no quiero hacer teoría, ya lo habrán hecho otros, pero sí empírico de lo que ha sido la experiencia de los partidos y el sistema de financiación, que es uno de los temas más delicados que hemos estado viendo en este momento, más comprometidos. En primer lugar, yo quiero confesar que los partidos políticos son decisivos en algunos momentos de la historia, particularmente para nosotros en la traída de la democracia y en la instalación de un fenómeno bastante desconocido y que ha sido, en mi opinión, apodíctico, como es el modelo de la transición española. Un modelo perfectamente diferenciado a otros modelos. Yo, cuando he dado clases en algunos países sobre estos temas, siempre he dicho que hay tres modelos para mí claramente distintos: el modelo español, el modelo chino, que está todavía en proceso, y el modelo soviético, que ha sido un desbarajuste, un desastre por la ruptura que produjo. Entonces, yo creo que aquí la aportación de los partidos políticos fue fundamental. Y fue fundamental tanto de unos que nacieron como de otros que vinieron de la oposición al franquismo y que tuvieron una fuerza tremenda de presión para poder conseguir precisamente el efecto de la transformación política. Luego, poco a poco, el sistema ha quedado secuestrado por estos partidos políticos que han pasado de lo que es el mecanismo de representación al mecanismo de ocupación de la sociedad. Yo soy muy, muy, muy crítico en este punto. Creo que la función de los partidos no es ocupar la sociedad. Es un concepto marxista, en todo caso.
pero entiendo que no es la función de los partidos, es representar la sociedad, es liderar la sociedad, no ocupar, porque ocupar quiere decir tomar las decisiones de la sociedad, y entonces se rompe el esquema operativo de ciudadano y representante. El hecho de instalarse en el mantenimiento, en el comandamiento de la sociedad, ha sometido o ha limitado el papel de la sociedad civil. Y esto se está viendo ahora como nunca. En este momento se quiere revitalizar una cierta sociedad civil, por ejemplo en Cataluña, por el proceso hacia el independentismo, pero lo que es evidente es que se quiere instrumentalizar una determinada sociedad civil en función de un proyecto. Cuando la sociedad civil tiene que ser, en mi opinión, previa a la sociedad política, por lo tanto tiene que marcar el camino de lo que demanda a los líderes de la sociedad, que son en este caso los políticos o sus representantes. El proceso se inició por parte de la izquierda, es la visión marxista de la ocupación de los espacios en la sociedad y la dirección de la sociedad hacia un proyecto histórico, como todos sabemos, que ellos tenían perfectamente perfilado. Pero muy pronto este mismo proceso lo ocupó o lo apropió la derecha. La derecha cometió muchos errores, tantos que ahora estamos viendo cómo la corrupción ha nacido de una forma explosiva en esta derecha, que no quiso en algún momento revisar sus propios postulados a la hora de hacer un planteamiento correcto de la vida y la financiación de los partidos políticos. Se marchó por la vereda de lo fácil, no por la vereda de lo responsable. Y hoy estamos viviendo precisamente este destrozo, cuyo paradigma, para poner un ejemplo, sería la sociedad valenciana, la comunidad valenciana y el Partido Popular de Valencia. Eso me parece a mí que es muy claro, es un argumento político de dónde ha llegado la derecha en este intento de ocupar también la sociedad. Yo creo que, para que tengamos un ejemplo claro de lo que estoy diciendo, el absurdo llega al punto de que cuando se cambia el gobierno en un país, y estoy hablando ahora, por ejemplo, en Cataluña, se cambia la gestión de los hospitales. ¿Qué tendrá que ver los hospitales con el gobierno? Es una de las cosas, uno de los despropósitos más colosales que yo he visto. Yo lo he conocido de una forma también directa y empírica en el Hospital de San Pablo los últimos 15 años. ¿Por qué? ¿Qué tiene que ver la política con la gestión de los hospitales? La gestión de los hospitales, en todo caso, supone otra cultura, otra filosofía, que es de la dirección del management según las grandes corporaciones o según la sociedad compleja, como dice en este caso Peter Drucker. La sociedad compleja, que la significa en las orquestas o en los hospitales, son los dos ejemplos que pone, porque claro, los componentes son tan expertos o más que el que dirige precisamente la orquesta o el que dirige un hospital, porque todos son, para decirlo de una forma paradigmática, ingenieros. Entonces la política se mete en ese territorio, que creo que es un gran error y demuestra precisamente a dónde ha llegado en este sentido. En segundo lugar, es casi un sistema de retroalimentación a la mexicana. Recordad que Vargas Llosa en cierta ocasión dijo que la dictadura más perfecta era la del PRI. 17 años he estado yo en México dando clases en la universidad, he podido observar muy de cerca el proceso mexicano y os aseguro que aquello es una maquinaria de ocupación de la sociedad. Tanto es así que cada sexenio se cambia toda la administración pública, todos los funcionarios públicos. Tanto es auténticamente ridículo. Cuando sale el PRI, como ocurrió con Fox, entran todos los panistas a ocupar todos los espacios sin ninguna experiencia. Si alguna experiencia tenían, eran los del PRI, que llevaban 70 años ejerciendo el poder. Por lo tanto, son situaciones absurdas que en algunos casos, no de forma tan axiomática, pero sí parecida en nuestra cultura política, se ha ido produciendo. Por lo tanto, yo creo que tendríamos que hablar de dos modelos extremos en este caso. El primero, el de la ocupación de la sociedad, tipo México. Y el segundo, el de la organización del proceso electoral, tipo Estados Unidos, que es un aparato de captación de los recursos electorales y de la estructuración de las ayudas y las colaboraciones en el proceso electoral. Desaparecido el proceso, desaparece el aparato prácticamente. Se hiberna hasta la próxima campaña electoral. Son dos modelos extremos entre los cuales podría bascular un poco la idea de nuestro planteamiento. En todo caso, nosotros seríamos, según la filosofía aristotélica, in medio es virtus, estaríamos en la virtud de la mitad de uno y del otro. En tercer lugar, los partidos se han convertido en un hándicap para la transparencia,
para la mecánica de la representación social y para la traslación de la realidad social. Brevemente me explico. La transparencia han procurado ocultarla, y de eso he visto miles de ejemplos. La mecánica de la representación social han procurado de alguna manera manejarla, modularla, para ser muy fino. Y la traslación de la realidad social obviamente ha provocado la no traslación, el actual divorcio, donde lo que piensa la sociedad no es lo que piensan los partidos o los aparatos de los partidos políticos. Y en ese caso se ha dado para mí un secuestro de la democracia interna de los partidos. De aquí el actual divorcio y también el estado de corrupción generalizado en el sistema de nuestra democracia. Cuando se rompe el cordón umbilical entre lo que es la sociedad, la capacidad de fiscalizar la sociedad, al aparato representativo, obviamente es el aparato representativo el que revierte sobre la sociedad sus propios intereses, no los intereses de la sociedad, y por lo tanto la maneja, la manipula, y al final para acceder a la decisión tiene que pasar por taquilla y llegar a ciertos compromisos. En cuarto lugar, quiero diferenciar dos etapas, porque aquí sí que voy a ser bastante más piadoso. La primera, la fase de gestación de un partido nuevo. En mi opinión, no tiene nada que ver un partido nuevo con un partido ya estructurado, tradicional y orgánico. Partido nuevo parte de cero. Y a partir de cero, evidentemente, no tiene ni siquiera al más mínimo soporte económico. Ergo, la conclusión es fácil. Habrá que buscar primero unos recursos económicos, vengan de donde vengan, para poder arrancar la criatura. Es la génesis. Y el segundo es la fase de establecimiento en la normalidad. Esta fase de establecimiento en la normalidad es aquella donde se pueden ya perfilar ciertos condicionamientos a la financiación, al control de financiaciones y a la transparencia. Y hay una tercera fase que es la del funcionamiento orgánico. Y yo creo que donde se ha viciado el proceso ha sido en la tercera fase, en el funcionamiento orgánico. En la fase A es muy difícil establecer los parámetros de la transparencia y la legalidad. Probablemente el planteamiento que se hace en la fase A, en la fase primera, es el de la legitimidad, no el de la legalidad. En muchos casos es la alegalidad suplida por la legitimidad con los recursos que fueren. Y de eso sí que tengo abundante experiencia porque después de fundar Reforma Democrática en el año 75, previo fundación de dos sociedades culturales, según la ley del 66, para encubrir la apariencia de que estábamos creando un partido político al final del franquismo, pues evidentemente tuve que recurrir a los recursos de todo el mundo. Tan de todo el mundo que yo recibí indirectamente financiación del Partido Comunista de España, clandestinísimo, a través del editor don Juan Grijalvo. Y claro, estos son hechos que no se pueden explicar ahora en la naturaleza de las cosas tal como están legisladas. En aquel momento salíamos de cero o de las catacumbas en algún caso, y había ciertos entendimientos entre unos partidos de la oposición o de la clandestinidad y otros que dábamos la cara, porque en la medida que nosotros podíamos dar la cara abríamos brecha o la puerta y ellos nos facilitaban la gasolina para hacer ese ejercicio. Por ejemplo, yo fui utilizado más de una vez por Manuel Vázquez Montalbán. Estábamos en completo acuerdo en lo que estábamos haciendo. Y así podía dar más ejemplos de cómo se colaboró en esa transición inicial a partir de cero, porque nosotros éramos un partido inexistente. Otra cosa es cuando se produce un paso más y entonces aparece a lo que es no Reforma Democrática, que es el punto de partida del Partido Popular, donde se genera toda la filosofía y todo el planteamiento, gracias a un gran equipo que se forja en Madrid, sino que después se pasa a Alianza Popular, donde ya muchos de los fundadores nos retiramos. Yo participé en el primer congreso y no volví a participar nunca más. Pues claro, era una contradicción tan grave. Yo estaba en contra de Laureano López Rodó y resulta que Laureano López Rodó ocupó mi despacho en Barcelona. Y eso no tenía sentido, porque si habíamos combatido al Opus Dei al final del franquismo de la forma, como decimos los catalanes, agosarada, no tenía sentido que me pusiera yo a las órdenes de López Rodó cuando había sido objeto de nuestros combates, etcétera, etcétera. En tercer lugar, cuando Alianza Popular muere porque crece otro partido conformado y liderado por Alianza Popular, que es el Partido Popular, con la ambición de dominar el centro izquierda español, creo que un gran error
entiendo yo, desde el punto de vista estratégico, porque se traga toda la derecha radical y se traga la derecha moderada del centro, entre ella la Democracia Cristiana, cuyo vacío en este momento es naturalmente perceptible y peligrosamente perceptible. Todo esto, en ese momento, ya ha generado recursos, ya funciona la mecánica interna. Por lo tanto, no es la primera obra, ya hay una mecánica con ciertas irregularidades. Y finalmente, en el año 80, se funda Solidaridad Catalana, que es una respuesta ya para rechazar Alianza Popular en Barcelona o en Cataluña, porque entendemos que eso aquí no encaja con nuestra mentalidad. Todo eso tiene tipificaciones distintas en la financiación. La última, del año 80, con gran acarreo de recursos de la propia patronal catalana, que financia varios partidos, a los que están fuera del arco del Frente Popular, que era el leitmotiv de la campaña del año 80, que hizo dar la vuelta absolutamente en 3 meses al planteamiento político catalán. Yo no voy a extenderme más en esto, si quieren preguntar contestaré, pero en septiembre salió un libro mío donde hay un capítulo de 50 folios dedicado a explicar esa operación, que para mí es paradigmática de cómo se hace un lobby desde la sociedad civil que cambia los supuestos políticos de un mercado determinado como es el catalán. ¿Cómo se estableció la mecánica de soporte económico? Simplifico: aportaciones generosas en el principio, aportaciones poco controladas, también las hay, y aportaciones legales, porque no había ley. Por lo tanto, eran aportaciones alegales. Al no haber ley, podíamos recibir donativos de mucha gente. Fase A. La fase B, las cosas cambiaron bastante. Ya es funcional dentro de un sistema de legalidad que limita y controla, y por lo tanto ya empiezan las irregularidades. En la fase B, ya estamos hablando de Alianza Popular, pensad o recordad el flick-flack-flock, el famoso escándalo flick, la aportación de las fundaciones extranjeras a todos los partidos políticos, a todos. Al PP se la aportaban desde Baviera, al PSOE se la aportaban desde las fundaciones Friedrich Ebert, si no recuerdo mal, de Alemania, a los comunistas se la aportaban desde el Partido Comunista Soviético, como me confesó el propio señor del maletín que venía aquí una tarde en Moscú, tomando un café. Se me identificó y me explicó cómo hacía y dónde hacía los traspasos, en Barcelona, en Alicante y en Madrid, etcétera, etcétera. Por lo tanto, es mal de muchos, no sé si era remedio de tontos, pero nadie puede echar la primera piedra, porque en la segunda fase todos participamos de la ayuda financiera exterior. Hay pocos controles todavía, pero ya no se podían hacer donativos anónimos ya cuando termina la segunda fase. Ya se limita los anónimos a 10 millones de pesetas. Por lo tanto, hasta 10 millones eran anónimos, a partir de 10 millones había que consignar un nombre, y yo puedo garantizar, por mi propia experiencia personal, que muchos de estas aportaciones, cuando decías, oye, te hago un recibo, dice, de ninguna manera. Por lo tanto, era un tomadaca muy curioso. Antes ha dicho el profesor, el quid pro quo, a mí no fue, en mi caso nunca fue el quid pro quo, pero claro, me imagino que después esta costumbre acabó siendo el quid pro quo, ¿no? En la tercera fase, las cosas quedan muy, muy condicionadas por el control de la ley. Y es en la situación que estamos en este momento. Primero, la reforma que se hace de esta ley el año 2007. Luego llegará la reforma de la ley que se hace en el 2012, con un matiz importante. En el 2007, ley hecha por los socialistas, se crea la responsabilidad penal de los administradores de las sociedades, de las empresas. Y entonces se aplica a todo lo que es el ejercicio económico, salvo los partidos políticos y los sindicatos. Esta exención o esta irregularidad, entiendo yo, viene corregida recientemente, después de la escandalosa experiencia del Partido Popular, viene recogida y corregida en la ley del 2015 que acaban de aprobar, donde realmente el concepto de penalización existe también para partidos políticos, para cargos públicos, para sindicatos. Termino. Los escándalos se han impuesto y el rigor finalmente ha creado una serie de factores de corrección. Pero yo quiero significar algunos hándicaps. El primero, se oscureció el mecanismo de financiación habitual en los partidos políticos hasta llegar
al año 2014, que es el estallido final, y el 2015 estamos viendo lo que son los últimos, digamos, ejercicios pirotécnicos de la escandalera social. Segundo, se instaló el comisionismo y la corrupción estructural en los partidos políticos. Borrell tiró la primera piedra cuando habló de las comisiones a los constructores. Ya me acuerdo muy bien de esa intervención de Borrell, ministro en aquel momento, recién nombrado, y las comisiones han seguido hasta el día de hoy. Tercero, se pasó de la corrupción institucional a la personal, porque claro, el profit ya no era para el partido, el profit devengaba un interés para el señor que hacía el ejercicio. Cuando yo hacía aportaciones de empresarios amigos míos para las campañas electorales, todas dentro de la cantidad anónima, yo recuerdo que hubo un señor de mi partido que se encaró conmigo, pues tú eres un imbécil, porque la norma establecida es que el que aporta los recursos financieros se percibe el 20% de los mismos. Así de descarado me lo dijo una persona que todos vosotros probablemente conocéis, si sois de Barcelona. Bueno, pues yo le dije, pues lo siento mucho, pero yo me pondré un duro en mi bolsillo. Y cuando recibía el dinero, ni siquiera iba a mi casa, fuera la hora que fuera, iba al partido, lo entregaba, y la mayor parte de las veces sin saber ni siquiera la cantidad que contenía aquel sobre. Han fallado los controles, han fallado el Tribunal de Cuentas, y nace un explosivo problema que es la corrupción, y en mi opinión la corrupción es la perversión del sistema. Y ahí están las consecuencias de lo que estamos viendo ahora en el criticismo radical, en la aparición de la extrema izquierda, que adolece de los puntos fundacionales de la financiación alegal, y no tengo ningún empacho en decirlo, porque alguien financia ya a los señores de Podemos, y a lo mejor no es Venezuela, a lo mejor está más abajo, en el Cono Sur. Quinto, siempre he mantenido, y estoy terminando, siempre he mantenido dos tesis a este respecto. La primera, una ley clara y definida en la casuística del financiamiento de los partidos, con una transparencia al 100%. Segundo, una ley del lobby. Y aquí es donde yo me he roto los cascos y los seguiré rompiendo, porque entiendo que es absurdo la situación que se mueven los empresarios del mundo económico español. ¿Por qué no una ley del lobby? La tiene la Comunidad Europea, la tiene Estados Unidos, la tiene otros países. ¿Por qué no un registro de lobistas? ¿Por qué no saber quién apoya a quién? ¿A cambio de qué apoya? Entonces, claro, ¿a cambio de qué? Si se ve, obviamente, los tribunales dilucidan la cuestión y se acabó el proceso corruptivo. ¿Por qué? Porque hay dos factores nuevos que agobian a los empresarios medios y pequeños y a los empresarios nacionales, que es la globalización y la competencia brutal que no arbitra el capitalismo en el mundo contemporáneo. Por tanto, ¿cómo se defienden las empresas locales o territoriales? ¿Cómo se defienden ante unas multinacionales que no tienen ningún seguimiento, atención, ningún seguimiento legal, porque pasan de una legalidad a otra transnacionalmente, con sistemas jurídicos distintos, con fiscalidades distintas, y van sacando lo mejor de cada uno para sacar mayor provecho, ergo acaban creando un sistema de competencia ilegal? Por lo tanto, creo que es llegada la hora de que se plantee seriamente el proceso de una ley de lobby que ayude y que atienda los intereses nacionales. La transparencia de los concursos y de las concesiones. Aquí hay una mina para la corrupción. Todos lo habéis leído en los periódicos los últimos meses, no voy a insistir en la casuística. La corrección de efectos perversos de la fiscalidad diferenciada o privilegiada. Es decir, ¿por qué el empresario pequeño y medio tiene que pagar impuestos a sociedades que lo supone del 30 al 40% según la escala que funciona en un año determinado por la vía presupuestaria, cuando a lo mejor un gran empresario, una multinacional, se las arregla para pagar solamente un 3, un 4 o un 5%? Esto es una injusticia estructural que no se puede seguir atendiendo. Atención, en mi opinión, al hecho de la transparencia. Si de todo esto hay transparencia clara, yo estoy convencido que tan solo queda en la oscuridad un 30% hipotético, que es aquello que se maneja a través del dinero negro, la economía B, etcétera, que a verla, haila. Y por lo tanto,
algún remedio habrá que buscar, porque eso no es controlable. En este momento se calcula que en España está en torno al 21%, en Grecia más allá del 25%, ya que estamos en época griega. Pero la transparencia, o la glasnost, como decía Gorbachev, es simplemente a emerger a la superficie el retrato de la realidad objetiva. Y ante las contradicciones que se observan de un hecho como este, la propia sociedad impulsa la revisión de estos procedimientos, exige el cambio de las leyes y acaba condenando, como ahora está condenando y penalizando, a los partidos políticos. Finalmente, si se hace una ley o se aplica un sistema de financiación, como muchos quieren, público para los partidos políticos en exclusiva, creo que también se comete un hecho diferencial injusto. Los partidos políticos son elementos o corporaciones de representación de intereses colectivos ciudadanos. ¿Es que los sindicatos y las patronales no son representación de intereses colectivos y ciudadanos? ¿Es que no tienen que tener un trato fiscal o un trato semejante en la financiación? Yo lo planteo porque en este momento quien está sufriendo las consecuencias son los sindicatos. Y a mí me parece que sin concertación social una economía libre de mercado difícilmente funciona. Por lo tanto, lo dejo encima de la mesa porque me parece que esta es una de las grandes cuestiones que se van a plantear de alguna manera, y que creo que si se resuelve el financiamiento de los partidos políticos a través de la vía pública, habrá que considerar también el otro elemento, en la cuantía que sea, no la pongo yo, pero como principio filosófico de equidad habrá que contemplar también la otra posibilidad. En una democracia, o todos o nadie. Por el contrario, si no fuera así, estaríamos hablando de privilegios. Yo entiendo que hablar de democracia y de privilegios es un contrasentido, es una aporía. En consecuencia, estamos delante, creo yo, de uno de los elementos clave del sistema democrático. Muchas gracias. Gràcies, Fernando. Bones tardes. Em diuen que puc parlar, vull dir que se m'entendrà en català. No, no puc parlar, òbviament que sí. I per tant, així ho faré. Per dir el següent, no? I crec que amb l'intent comú de donar joc a preguntes que després es poden formular i s'haurien de formular, no? El professor Luis de Sousa, en la seva intervenció, he observat que trobava quatre formulacions dintre de l'estudi comparatiu dels partits polítics. La primera d'elles era la més conservadora, si es pot dir d'aquesta manera, perquè era la que estava protegida, estava més protegida per la llei. I com que tot té un començament, nosaltres, si anem a la Constitució de 1978, i aquí hi ha un professor de dret constitucional, a l'article 6è, si no recordo malament, nosaltres trobarem una de les fórmules que, diguem-ne, poden explicitar el que ha dit amb molta categoria i amb una abstracció del que succeeix en el món, i en dret comparat, òbviament, el professor Luis de Sousa. El constituent, precisament en el títol preliminar, més enllà de qüestions substancials respecte de la formulació de la forma d'estat, dona un àmbit proteccionista a sindicats, diguem-ne, entitats empresarials, organitzacions empresarials, i a partits polítics.
I els partits polítics, d'acord amb la normativa avui màxima, el que diu l'article 6è és que expressen el pluralisme polític, cooperen a la formació i manifestació de la voluntat popular i són instruments fonamentals per a la participació política. Aquesta definició que segueix, aquesta definició té un, no és una improvisació dels constituents, que podien trobar en el dret comparatiu constitucional fórmules més o menys aproximades, sinó que té un origen, té un origen. I per tant, moltes de les coses que avui se'ls atribueix en negatiu a les formacions polítiques és degut a que no tenim present, que crec que és l'any que ve, que si hem parlat, si hem vingut parlant de 40 anys de franquisme, estem ja a les portes a poder parlar de 40 anys de democràcia. O sorpresa. I òbviament la societat, i això està en els llibres d'història, ha anat evolucionant. Passes endavant, alguna passa enrere, però crec que en el conjunt ha progressat el que diem, ha progressat. Disculpeu. Per què aquesta rellevància constitucional que li diem als juristes, en els partits polítics? Doncs perquè, com ha dit molt bé el Manolo, tot té una explicació. Tot té una explicació. I es venia d'una etapa, que era una etapa del general Franco, dictatorial, amb una petita obertura cap a el que dèiem les associacions polítiques, com ell ha dit molt bé, però clar, arriba un moment en el que o seguim allà on estaven, que no ens portava enlloc, o canviem de carril, que és el que es va fer, és a dir, l'aposta per la democràcia. Què succeïa? Succeïa que els que estaven en política, els aleshores instal·lats políticament, tots eren d'un color polític, d'un règim, en matisos, reformistes, conservadors, de tot tipus, d'extrema dreta, de tots tipus, de tots tipus. Però, diguem-ne, les formacions polítiques oposades en aquest règim, clandestines, algunes a l'exterior, o el seu aparell dirigent a l'exterior, no podien disposar de la visibilitat que sí tenien els polítics del règim. I per tant, quan va ser el moment de negociar el que són, o que varen ser, les eleccions legislatives, que tots dèiem constituents, excepte l'OCDE, aleshores, de 1977, es pacten algunes coses, no menors. Primera cosa que es pacta, inelegibilitats. És a dir, com que del senyor Felipe González en sabia la seva família i alguns més, però qui us parla no, parlo així claríssim, no? I del senyor Jordi Pujol, doncs passava el mateix, per dir aleshores el que era el meu cap de files. Què es va pactar? Doncs que els homes més visibles del règim, des dels governadors civils fins cap amunt, si es volien presentar a les eleccions, havien de dimitir un temps bastant abans. Primer punt. Segon punt. Que no hi haurien eleccions ad personam, és a dir, directe de persones, perquè lògicament l'oposició jugava sense cartes a seu favor, sinó que les eleccions serien sobre formacions polítiques, sobre partits polítics. I d'aquí venen les llistes tancades, que encara avui tenim, que encara avui tenim. Tercera qüestió, que com a resultat
Ah, per tercera qüestió, que el sistema seria de proporcionalitat, la regla de Hondt, que és un sistema proporcional. Per tant, es va pactar que no hi hauria un sistema majoritari, sinó proporcional. En representació proporcional per províncies. Un mínim de dos, que correspon, que responia, i em sembla que continua corresponent, a Sòria, famosa, i després, proporcionalment, amb una proporció que, cas de Barcelona, Madrid, diguem-ne, grinyola una mica respecte d'altres. Però bé, proporcionalment. I així es van fer les eleccions legislatives de 1977. Què es troba el legislador, el constituent? Es troba amb una cosa, com qui diu, abans d'ahir pactada, i que va anar prou bé. I llavors aquesta cosa, abans d'ahir pactada, que ha anat prou bé, UCD no va tenir majoria absoluta, hi havia dos grups, Aliança Popular, Coalició Democràtica, perdó, Coalició Democràtica, i el Minoria Catalana en 8 diputats cadascun, que eren els que els hi faltava la UCD, el Partit Socialista i el gran partit de l'oposició, el Partit Comunista d'aleshores tenia 25 diputats, Esquerra Republicana en tenia un, l'Albert Barrera, el descansi, així. Aleshores, què es passa? Què passa? Que el constituent trasllada aquella situació en el text constituent. Amb la mirada de 40 anys després, això és bo? Això no és bo? Això podria ser millorable? Com tot, els que es vulguin. Però les arrels són aquestes. I el perquè és aquest. Perquè acte seguit ens trobem que en l'article, sembla que tinc per aquí, 60, exactament, 60, que és el que parla de les eleccions al Congrés dels Diputats, és on el constituent hi vessa, deixem-ho dir d'aquesta manera, la proporcionalitat. La proporcionalitat. És a dir, si en el títol preliminar fa una subratllada molt important i li dona una rellevància constitucional a la funció dels partits polítics, amb un altre article li dona també una altra subratllada al principi de proporcionalitat en el Congrés dels Diputats. Deixant el Senat i deixant a les eleccions locals que la llei electoral digui el que s'ha de fer. Digui el que s'ha de fer. Hem de pensar que la llei de partits polítics, la primera, és de 1978. Era preconstitucional, una mica el que ha dit el Manol. Per tant, tot això s'ha de tenir en compte. Com també que fins l'any 2000, perdona, fins l'any 2002, no, sí, l'any 2000... 2002, llei de partits, efectivament, la tenia aquí davant, però tenia ara els meus dubtes. No, després hi ha el finançament. Fins al 2002 no es té una llei de partits polítics. O sigui, encara es va fins al 2002, per tant, Partit Popular en el poder, després de dels llargs, diguem-ne, períodes del Felipe González i dels dos de la UCD, no es fa una llei de partits polítics que ha sigut modificada també en part, no? I en posterioritat no s'arriba a fer una llei de finançament dels partits polítics, com en Manolo deia molt bé. És a dir, es va partir del zero, i per tant s'ha d'anar improvisant. Podia el legislador anar allò que se diu, home, una mica més de pressa, una mica més ràpid, en legislar sobre aquells articles referits a tot el que estic parlant, que precisament la Constitució fa una reserva de llei i de reserva de llei orgànica? Sí, podia anar més de pressa, però no va anar-hi. Per tant, tot té, diguem-ne, una explicació en el temps. Un altre bloc, en la idea d'en Joan, que diu, escolta, de què hem de parlar aquí? Doncs, els partits polítics. Bueno, cadascú té les seves experiències, en aquest cas. Jo també tinc les meves, i en Joan segur que també les seves. L'altre Joan és més jovenet.
però és igual, encara que no ho sembli. Però, esclar, els partits polítics, al començament de la democràcia, si una cosa no tenien, eren militància. Tenien una petita militància. Exactament el que ara succeeix. Ha tornat a un cicle de molt poca militància. Fixeu-vos bé. De molt poca militància. Un company de l'oficina antifrau, director, per aquí m'explicava més, la xifra pot ser equivocada, no? Unes xifres del Partit Conservador Britànic, el gran partit, partit per excel·lència. Fa que tot just 15 anys tenia 1,5 milió, que és recordar que m'ha dit, de militants. Les últimes xifres parlen de 150.000. Per tant, no és que el nostre país sigui un país estrambòtic, que algunes coses té. És que està succeint el que està succeint, una gran desafecció de la ciutadania respecte dels partits polítics. Tota, la que sí, ara no toca. Diguem-ne, ara no tocaria parlar, no? Però això, la militància d'aleshores era una militància que primer creia en la democràcia i la necessitat d'arribar a un sistema democràtic, i segona, hi posava moltes hores d'oci a penjar cartells, engomats i amb guerres de cartells entre els partits polítics, a organitzar actes, etc, que en un moment determinat això canvia, es modifica, i la militància passa a una actitud molt més passiva, no tan activa. Jo ho vaig dir en el seu moment. Quan vaig veure que el meu partit, o la meva coalició aleshores, encarregava una empresa penjar la meva foto, que deia jo, la meva foto jo penjat, vaig dir, això ha canviat. Perquè fins aleshores jo mateix me penjava les meves fotografies després de fer dos mítings al vespre i de matinada. I a darrere del PSC i a darrere del meu devia haver-hi el PSUC d'aleshores. Per tant, clar, totes aquestes coses han anat canviant. Els partits polítics, tercer punt, els partits polítics es regeixen, què són? Primer punt. No sé què dirà el professor de dret constitucional, però per mi és una variant del dret d'associació. Jo crec que fins aquí m'aprovarà. És una variant, com altres hi ha. Com els sindicats, com els sectors empresarials, els professionals, tants hi ha. Una variant amb les seves peculiaritats i amb unes funcions constitucionals. Però que es regeix pel principi democràtic. I el principi de legalitat faltaria més. I el principi de legalitat faltaria més. Per tant, què diu la llei de partits polítics? És una llei, diguem-ne, tova, en el sentit de que no introdueix complexitat en l'organització dels partits polítics. Sí que hi ha unes exigències, natural en el dret, però després, escolti, que cadascú, diguem-ne, voli per si mateix. Per tant, els estatuts dels partits polítics en els quals militàvem o en els quals hi érem, en els quals vàrem tenir responsabilitats internes i externes, etc, doncs marcaven la diferència ben natural d'organització d'acord amb els criteris democràtics dels propis partits polítics exposats en el que s'anomena els congressos dels partits. Per tant, la llei és ben simple. La llei és ben simple. I és la que és vigent. Què més a dir? Candidats. Que és l'altra part. Sabia que hi havia l'altra part. Candidats. No dic que passats gairebé aquests 40 anys de democràcia això hagi de canviar, hagi de modificar-se, si se'm permet, hagi de millorar, o si volen ens hem d'adequar a les actuals
crides que se'ns fan contra, des del sector acadèmic, que de vegades, vaja, absolutament ignorat pels partits polítics i pels mitjans de comunicació, però el que són anàlisis de fons, o el que estem veient que ens parla la senyora que es ven el pa. Per tant, segur que s'ha d'adequar. Els candidats, si es va optar, si es va optar per candidatures que en diem tancades, els candidats, excepció feta de les capçaleres de llista per demarcacions, i en el cas, per exemple, de Catalunya, doncs el de Barcelona marca to, per dir-ho de manera, i el cas d'Espanya, el de Madrid, perquè encara no ha arribat algú que entengui que el president del govern no necessàriament s'ha de, el candidat a president del govern no necessàriament s'ha de presentar per Madrid, ho podia fer-ho perfectament per Jaén, o si voleu per Girona, doncs per què no? Possiblement no sortís de Girona, però és igual, és una altra qüestió, és una altra qüestió. Els candidats poca cosa poden fer que no sigui repetir, perquè això és aigua, és pluja fina, anar repetint, repetint els grans, diguem-ne, eslògans electorals, els grans continguts programàtics, etc, etc. Però en una societat, compte, que viu del telègrama sense que existeixi ja pràcticament. Bueno, existeix el correu electrònic. El telègrama, què vull dir? Que es fa una compressió tant, un comprimit del programa, que són 15 manaments, per dir-ne alguna cosa, i ens oblidem del programa. Això sí, hi ha un gran debat sobre si el programa o no hi ha programa, si no han presentat el programa, que si no el programa, etcètera, etcètera. El programa li importa un carajo, que sigui en castellà, a tothom, excepte quatre sants. I els acadèmics que han d'analitzar-ho i fer la valoració i l'altra valoració final. Però es viu de titulars, la societat viu de titulars. Clar, estem parlant d'una època, aleshores, en què només hi havia... Sí, jo els pregunto als meus alumnes de la facultat, a veure, cada any, pregunto, te'n faig venir bé, quan de vostès coneixen el que és un telegrama, un telègraf? El pròxim curs quedaré sol. Ja està, que se pregunti. Quants de vostès escriuen cartes? Vine escrit quan hi havia els Reis Mags, avui jo ens faig cartes. Quants de vostès han conegut la multicopista? Ningú, només jo. Això vol dir que vaig envellint, parlant clar, on vaig fent gran, que es diu ara. Clar, estem en una evolució constant dels mitjans de trasllat del comunicat, que necessàriament també això obliga a uns canvis de plantejament dels partits polítics. Perquè hi ha la dissuasió entre el contingut programàtic del partit polític i el receptor d'aquest contingut programàtic. Això es veu perfectament a televisió i ho tenen molt calculat. En un telenotícies, per això fan la presentació de titulars, en els titulars tots hi posem atenció. Els 10-12 minuts baixa l'atenció nostra. I es torna a aixecar amb els esports. Si comença per futbol. Perquè després torna a baixar. Aquesta és la nostra societat. Bé, jo com que he dit quatre coses, vaja, improvisades i desordenades, però clar, per dir-los el per què ens trobem en una situació que va anar molt bé, però que avui segur, jo crec, necessita d'una renovació. Perdó, que m'havia oblidat. Compte els que vulguin renovar en no tenir en compte el que podíem anomenar un dels blocs constitucionals. Què és? La funció dels partits polítics,
el seu contingut organitzatiu, el seu finançament i, òbviament, el sistema electoral. Si això no disposa d'una visió de conjunt que el reequilibri de manera interna, res de bo no sortirà. I tal com van les coses, tampoc res de dolent. És una forma ben natural de deixar podrir el tema. Això és molt important. El sistema electoral que tenim, la part vertebral del sistema electoral, perquè vaig ser jo ponent, però n'he estat diverses vegades més, com saben els companys meus aquí present, dos en concret, es va fer com la Constitució, només amb dos vots en contra. És a dir, el sistema electoral es va consensuar. Alfonso Guerra, jo vaig ser el negociador per part de CIPA. En temps molt difícils de relació amb els socialistes. Precisament el mes de juliol i agost. Em deia moltes vegades, Josep, el sistema electoral és la Constitució en vis. Què volia expressar-me? Ja sé que no és la Constitució en vis, però sí que és, diguem-ne, la maquinària que ha de fer possible el principi democràtic o el principi de representació democràtica, que és diferent. Però si això no s'acorda, hi ha un gran acord, si n'hi ha un gran acord al voltant del sistema electoral, llavors passa el que Manolo ha parlat de Mèxic, que jo també ho vaig veure, per cert, l'acabament del PRI va acabar amb mi, jo vaig anar-hi i va guanyar l'altre, vaig anar d'observador i per tant va guanyar l'altre, no? Doncs si això no es fa, és a dir, si entre les forces polítiques, les que siguin, les que esdevinguin, jo no hi seré, no ho pacten, no consensuen, llavors es corre el perill de que les majories, les que siguin, que es vinguin, tornin, desaprovin allò fet i tornin a fer una altra cosa. La qual resolució comporta el bimetisme del que els que vindran tornaran a modificar. Llavors, esclar, estem en un dinamisme gens seriós, gens rigorós, no pas d'un país europeu com volem ser. Bueno, crec que és molt important aquests blocs que jo estic dient. Acabo, Joan. Gràcies per veure. Bé, sí. Bona tarda. Intentarem també, doncs, anar, com que hi han sortit moltes coses, doncs anar centrant alguns dels aspectes que fan referència a la nostra taula rodona, que antes decía no sé exactamente a qué debemos hablar, y más con este título, como si la financiación de los partidos de las campañas fuera una financiación tóxica, ¿no? Porque el título, puesto todo uno detrás de otro, parece que también sea una financiación tóxica. Pero cuando me invitaste tú mismo, Fernando, a participar en esto, me pareció que sí tenía un sentido que personas que habíamos tenido un recorrido político, aunque estuviéramos ahora en otros trabajos, en otros avatares, pues participáramos en una reflexión de este tipo, sobre todo partiendo de la idea de que seguramente hoy tendría mucho más audiencia pública el que vinieran los que hacen la crítica a todo lo que ha sido el proceso de transición española hasta la actualidad. Dit això, jo, si estiguéssim en una tertúlia de les que és habitual al Manolo Milian, hi hauria moltes coses de les que ell ha dit que li discutiria, però que no estem en una tertúlia ni de TV8, ni de Catalunya Ràdio, ni de les moltes que participa, doncs em limitaré a fer algunes reflexions sobre el tema del finançament dels partits polítics.
Partint, alguna cosa segurament reiteraré del que ja s'ha dit, partint d'aquesta concepció del paper dels partits polítics que juguen, ja no constitucionalment, sinó políticament, un rol molt més transcendent que les centrals sindicals, que juguen un paper en el seu camp, o que les patronals també en el seu camp. Per tant, jo aquesta assimilació de finançament que feies al final, Manolo, em sembla completament fora de lloc. En tot cas, els partits juguen un paper constitucionalment reconegut i que s'ha reconegut doncs molt recentment en les democràcies occidentals, és a dir, des de la Segona Guerra Mundial en endavant se'ls ha reconegut aquest paper constitucionalment. I en el nostre cas, la regulació d'aquests partits polítics, com ja s'ha esmentat, es va fer amb una llei, evidentment preconstitucional, és a dir, aprovada pocs dies abans que formalment s'aprovés la Constitució, de 6 articles, dels quals hi havia un article que feia referència genèrica al tema del finançament. El darrer article, l'article 6, que feia aquesta referència. Un finançament en un context polític el que calia, un finançament o uns partits polítics que el que, en un context polític que el que calia, com si coincideixo amb tots els que m'han precedit en l'ús de la paraula, que era reforçar el paper dels partits polítics. Estàvem en un moment que transitàvem de la dictadura a la democràcia i que l'instrument que es veia que podia reforçar aquesta democràcia eren, o que sabíem que reforçaria la democràcia, eren els partits polítics. Per això, tota la regulació que es anirà fent, que anirà acompanyant aquest desenvolupament de la constitucional en els primers anys, anirà amb aquesta orientació. Bé sigui la llei orgànica de règim electoral general, bé sigui altres legislacions que acompanyen aquest desenvolupament dels partits polítics. El problema del finançament, per tant, no s'aborda fins en l'any 87, quan ja han succeït un conjunt de petits escàndols o grans escàndols, alguns intentant gratar en allò que era el finançament originari dels partits polítics, que descrivia molt bé el Manolo Milian, aquell finançament que provenia en part de l'estranger, d'ajudes a l'entorn de partits polítics, fos la Fundació Adenauer, fos la Fundació Friedrich Ebert, fos el Partit Comunista de la Unió Soviètica, com tu descrivies, fos qui fos, que en el procés del pas del franquisme a la democràcia van ajudar a molts dels instruments que estaven al voltant del partit polític. I tots recordem, doncs, la famosa, no hi ha referència a que no hi ha rebut ni de flic ni de floc, ni de flic ni de floc cap maletí, sinó que hi va haver una comissió d'investigació sobre el cas del flic que va arribar a unes conclusions exculpatòries d'aquest tipus de finançament irregular, perquè no era irregular en aquell moment, ni irregular ni il·legal. El que sí convenia era, per tant, anar més enllà, una mica més enllà d'allò del 78, que no era una regulació més que molt genèrica del que hi havia. I es començava a estructurar uns mecanismes de finançament dels partits polítics, de finançament públic dels partits polítics, perquè aquí hi havia el primer debat, si aquest finançament havia de ser públic i privat o bé es havia d'impulsar un finançament públic, i es va impulsar l'article 6 d'aquesta llei del 78, parla del finançament públic i molt secundàriament del finançament privat. El finançament dels grups parlamentaris és un altre instrument de finançament dels partits polítics. El finançament electoral, que es regularà de manera àmplia en la llei electoral, serà un altre instrument de finançament dels partits polítics. La llei electoral, recordem que és del 85. L'any 87 es fa per primera vegada una regulació del finançament dels partits polítics, quan ja hi ha hagut, no solament el cas Flick, sinó sobretot alguns altres escàndols que comencen a planejar. Hi ha hagut a Catalunya el cas Casinos, cas de finançament, es deia, irregular de Convergència en algun moment. I
després de la regulació de la llei de finançament de l'any 87, hi haurà alguns altres escàndols als quals em referiré després. Però hi ha, per tant, no hi ha fins a l'any 87 una regulació del que és el finançament dels partits, encara amb un debat que contraposa finançament públic, finançament privat, i que contraposa dos visions del finançament. Una visió molt més oberta, molt més liberal per part del centre dret o la dreta política, i una visió més pública de finançament públic i més restrictiva respecte al finançament privat del que era doncs l'esquerra en general. Per donar una dada, entre les dues lleis de finançament, entre 1987 i 2007, que és la reforma, primera gran reforma de la llei del 87, amb dades del Tribunal de Comptes, el finançament anònim és de comptabilitzat durant aquests anys de 41 milions d'euros a Convergència, de 27 milions d'euros al Partit Nacionalista Basc, de 25 milions d'euros al Partit Popular, de 5 milions d'euros al PSOE. Fixem-nos la distància. Heus aquí la reticència de l'esquerra a obrir molt les donacions, i sobretot anònimes. És veritat que per superar qüestions d'aquest tipus sorgiran escàndols que després obligaran d'alguna manera a repensar tota la qüestió del finançament. El cas Filesa, el primer cas d'escàndol i el primer cas jutjat, i jo diria que pràcticament l'únic cas real que s'han portat per davant a dos polítics, Josep Maria Sala i a Carles Navarro, que a més es va morir producte de quasi bé del seu pas per la presó. Sí, diria que és l'únic cas que s'han portat els polítics per davant, perquè hi ha hagut altres casos fins avui en dia, encara tenim casos de lligats al finançament dels partits polítics, que bé, doncs es van trampejant com es pot, tothom ho va perquè és clar, hem de distingir el que és clarament podríem dir escàndols o possible finançament irregular o il·legal, sí, fins i tot dels lligat al finançament dels partits polítics, de, com molt bé deia el Manolo també, aquells casos de que és enriquiment personal, que això podríem veure en una llarga llista. Només que busqueu a Wikipedia, hi ha 5 pàgines a Wikipedia de listado de causes de corrupció política en Espanya, 5 pàgines. 5 pàgines, una llista de 5 pàgines. Si els anem mirant un per un, de lligats al finançament dels partits polítics no n'hi ha tants. Si ja féssim ara doncs, els més relacionats amb Catalunya, des del cas Banca Catalana, que no sembla lligat al finançament del partit polític, és un cas molt més estrany, però ni el cas Clotilde, ni el cas Innova, ni el cas ITV, tots aquests casos no semblen lligats al finançament del partit polític. Més aviat semblen casos de corrupció política, evidentment, lligats a persones. Per tant, ens trobem amb aquesta regulació en l'any 87 que durarà una colla d'anys, però això no impedeix que no hi hagin escàndols notables, com hi ha anomenat el cas Filesa. L'altre cas notable és el cas Naseiro, que es va salvar els que hi podien estar implicats per una artilugi, podríem dir, jurídic, no tenir en compte unes escoltes telefòniques determinades, i posat això a part, quedava desmuntat tot el possible doncs, cas que hi hagués de finançament irregular del Partit Popular, que és l'inici pràcticament del mandat Aznar, en aquest cas que ell inicia el seu mandat al davant del Partit Popular. Per tant, altres elements que hi puguin haver-hi doncs, són elements lligats de vegades més a qüestions personals. Deia
en la conferència abans de Luis de Sousa feia referència inicialment a Max Weber i clàssic on n'hi hagi sobre els partits polítics amb una visió democràtica dels partits, no amb una visió doncs, contrària als partits, i parlava del finançament com a alguna cosa amagada. És veritat, jo vaig fer la meva tesi doctoral sobre un partit polític que no era el meu, era Convergència Democràtica de Catalunya. La meva tesi doctoral és sobre Convergència Democràtica de Catalunya. L'únic retret que el tribunal em va fer és que no abordés el finançament del partit. La tesi està presentada l'any 82, eren els primers anys, és a dir, mare de Déu, si el que m'ha costat tenir dades sobre altres qüestions molt més simples, sobre composicions de les executives, dels consells nacionals, de l'estructura territorial, de com creuen vostès que podia penetrar sobre una cosa en aquells moments més impenetrable que ara, com era el finançament dels partits polítics. Ho explico a tall d'anècdota, perquè, evidentment, si llavors era una qüestió impenetrable, jo crec que amb les regulacions posteriors s'ha anat millorant. L'última reforma, que també s'hi ha fet referència, del 2015, hi ha reforma tres lleis, reforma la llei de finançament del 12, la llei de partits polítics, que dit sigui de pas, va ser una llei, la de 2002, que volent superar la llei del 78, no és que es vagi quedar a mig camí, és que només tenia un objectiu, que era il·legalitzar Ribatasuna. Era l'únic objectiu que tenia. Com a llei, un bodrio. Com a llei, un bodrio. Perquè no aborda cap dels elements ni cap dels mandats que la Constitució dona a una llei de partits polítics. La Constitució donaria un mandat al final d'aquest article que ens llegia abans en Josep López de Lerma, com han de ser aquests partits polítics, uns partits amb estructura democràtica, i això és el que calia fer amb una llei de partits polítics, entrar per aquí. No, es dedica a una altra cosa, encara que alguns la vagin votar a contracor, doncs es dedica a una altra cosa i es perd la gran oportunitat de fer una bona llei de partits polítics. Integrés o no el finançament, això ja és una altra qüestió, poden anar per legislacions separades, no tenen per què ser una única llei de partits i el finançament tot lligat, poden ser legislacions separades, això no hi ha cap problema que ens comporti, però es va perdre allà una gran oportunitat. Com deia, la llei del 2015 modifica la llei del 2002 i alguna cosa ho millora, però no fa el pas que encara que cal fer. Algun dia potser aquest país superarem l'atàvica resistència als partits polítics, perquè sembla que ser els partits polítics sigui una cosa dolenta, tan dolenta, deixeu-me fer una cunya publicitària, que ara enfoquem unes eleccions el mes de setembre, que sembla que no hi hagin d'haver-hi partits ni polítics. Ja, tan dolent que ni partits ni polítics. Doncs ja comença a ser una mica xocant tot plegat. I això té que veure segurament amb la cultura política, amb la cultura cívica, que diria Almoni Berba, del nostre país, i segurament el que cal és superar-ho. Per tant, reformes com aquesta del 2015, que em sembla bé, que reformen Tribunal de Comptes, que reformen Llei de Partits, reformen finançament, són passos endavant, però sota la pressió social, sens dubte, sota la pressió de dades que segurament heu vist aquest matí per el que he pogut escoltar, que doncs, situen els partits polítics moltes vegades com el segon o el tercer problema del país. Després de l'atur i de les qüestions econòmiques, el segon o el tercer problema, depèn dels casos, continuen sent els polítics i els partits en particular. I en les dades que se'ns donaven aquesta tarda mateix, doncs així ho signifiquen. Bé, aquestes eren una mica les meves reflexions.
sobre aquesta qüestió. És evident que quan abordem els temes de corrupció, quan abordem temes de finançament de partits, de campanyes, quan s'aborden coses d'aquest tipus, doncs es poden extendre molt. I podríem doncs, citar doncs, informes de la Comissió Europea sobre qualitat de govern i qualitat democràtica, podríem citar moltes coses, però en resum, el que jo crec que caldria és fer el pas endavant de superar doncs, tots els dimonis del passat, després de 40 anys, com deia en Josep, que ja portem de consolidació de la nostra democràcia, encara que estiguem insatisfets de com funciona, no de la democràcia, sinó del seu funcionament. Això ho diuen tots els estudis d'opinió. Sobre què no estem satisfets com a ciutadans? Sobre el funcionament, sobre molts aspectes del seu funcionament que són perfectament perfectibles. Cap a aquest camí hauríem de córrer. Gràcies. Bé, molt bona tarda, no sé si se'm sent, m'acosto el micro, se sent? Sí? Gràcies. Tres prèvies. La primera, jo parlaré també com a exdiputat, com a legislador, perquè la reforma que es va fer de la llei de finançament dels partits polítics l'any 2007 la vam iniciar el meu grup parlamentari, una proposició de llei que va acceptar el PSOE a tràmit, que intentava una cosa molt elemental, que era acabar amb les subvencions o les ajudes de caràcter anònim. Amb un irregular èxit, per dir-ho d'alguna forma. El segon supòsit, també parlaré com a persona de partit. Jo he estat vicesecretari general d'organització del meu partit, d'Esquerra Republicana, i he dirigit 4 campanyes electorals i el finançament de 4 campanyes electorals. Per tant, parlo en propietat no només com a legislador, sinó també com a executor, per dir-ho d'alguna forma. I puc dir un axioma, que és la despesa dels partits polítics tendeix a l'infinit. Que quedi clar. Els mecanismes per frenar la despesa d'un partit polític són molt complicats perquè tendeix a l'infinit. Després hi abordaré. Primer axioma. El segon, també és evident, que també fa referència que si no canvia el model electoral, si no canvia el model electoral, la legislació serà sempre insuficient. Segon axioma que també poso damunt de la taula. Després veurem que això també té excepcions. Perquè fixem-nos en un detall, només per començar. És a dir, Podemos, que neix com una regeneració total del sistema, es va trobar ahir el seu líder indiscutible, el senyor Pablo Iglesias, en 500 signatures qüestionant el seu model intern per funcionament del partit. Perquè estan centralitzant tot el poder en la cúpula. Per tant, és a dir, fixeu-vos que si no canvia el model electoral, si els mateixos partits que neixen per regenerar el sistema acaben concentrant tot el poder en una direcció gairebé per un comitè central, deixeu-ho dir amb aquesta expressió. Per tant, fixeu-vos on estem situats. Però jo aplicaré el mètode socràtic, per ser més àgils, i faré unes 6 preguntes. Intentaré respondre-les molt, molt ràpidament. La primera, estan ben finançats els partits polítics amb el marc legislatiu actual? I la meva resposta és contundent, sí. És a dir, sobren diners, i pot semblar provocador el que estic dient, amb el sistema legislatiu actual, amb la llei de finançament de partits, amb la llei que també atorga el règim, la llei orgànica del règim electoral, que financia les campanyes, el sistema està ben finançat. Això pot semblar una provocació, perquè a vegades escoltem a tertulians, escoltem a polítics dient no, cal un nou model, cal... No, està ben finançat. El que passa que lligo amb l'axioma inicial que he explicat, és a dir, la tendència als partits és a la despesa a l'infinit, per tant, cal acotar això. Està ben finançat. I per què està ben finançat? Doncs perquè, evidentment, la primera despesa d'un partit polític és la campanya electoral, és la principal. El finançament, diguéssim, del funcionament orgànic diari, ordinari, no és un problema. Hi ha la mateixa llei que preveu un sistema de subvencions als partits polítics que és generós. És generós. El que preveu l'actual legislació espanyola sobre finançament de partits polítics, de despesa ordinària, és generós. I el que es preveu per finançar les campanyes electorals és correcte. Es financia a partir dels vots i dels representants, tant a nivell nacional, estatal, si voleu dir-li, com a nivell autonòmic, com fins i tot a nivell local. I després aquí també la llei va entrar a regular les subvencions als grups parlamentaris, les subvencions als grups parlamentaris a les cambres autonòmiques i les subvencions també a l'àmbit local, que també existeixen, diputacions i en el cas de Catalunya, consells comarcals. A banda queda tot el tema de llei de territoris històrics del País Basc. Per tant, dic una cosa que pot semblar trencadora, és suficient el model.
Repeteixo, el problema no és la llei, no és la legislació en quant a finançament dels partits polítics, és la despesa dels partits polítics. Algú tenia la, podia tenir l'esperança que amb internet es reduiria la despesa. Estem veient que no va per aquí. Però hauria d'ajudar a reduir la despesa dels partits polítics. Segona pregunta. Cal establir una legislació sobre els lobbies? Sí. Però també seré sincer, amb la meva experiència tant legislativa com executiva, no sé ni per on començar. Perquè l'obscurantisme del sistema és molt gran. Com funcionen els lobbies al nostre país? És a dir, tots hem anat, amb els que estem en aquesta taula, suposo que tots hem acabat a Washington, al despatx d'un senador, i ens han ensenyat aquella famosa, aquella lobby dels governadors americans, que ens ensenyen aquella quadrícula dels diferents lobbies que financien els demòcrates i els republicans. Algú sap com plasmar això aquí? Soc crític i provocador, però algú sap com plasmar això aquí? Quins lobbies? Comencem. Qui són els lobbies? És a dir, es parla amb una lleugeresa i una alegria i una frivolitat absoluta dels lobbies. Qui són els lobbies? Lobby de la banca? D'acord, un. Qui més? Continuem. Elèctric. Sabem com financien? Elèctric. Energètic, el de les telecomunicacions, hi ha un lobby alimentari, existeix. Es podríem anar detallant, però com actuen? Com interactuen? Aquí hi ha molta feina a fer. Per tant, jo crec que sí que s'ha de regular. Però és una tasca ingent, perquè primer s'han de definir com a tal els lobbies, s'han d'identificar. De fet, hi ha lobbies també internament en situacions creuades, però Manolo també parlava de les multinacionals com acabaven determinant les decisions que es prenen a nivell dels governs. Cal finançament públic? Rotundament sí. Els partits s'han de finançar amb diner públic. Transparent, evidentment, ja es fa ara, com ara, no cal donar-ne més, però a vegades això també es posa en qüestió, escolti, en una democràcia liberal que cada partit faci finançament privat, això, sabem a qui beneficia i a qui no beneficia. Per tant, també aquí, jo crec que hi ha una cosa que queda clara, i a més, això permet mobilitat social, i fer si entrem a parlar, que després hi entrarem la següent pregunta, de sistemes electorals, o pensem en un sistema unipersonal, de circunscripció unipersonal, o un sistema de llistes obertes, també cal una legislació molt acurada, perquè finançament potser sí que és més controlable amb el districte unipersonal. És més controlable, segurament, però el problema és el mateix, Els problemes són els mateixos. Es pot controlar el topall de despesa d'un partit? I aquest segurament és un tema apassionant. Jo que he fet campanyes, i ara puc parlar amb experiència, i no diré noms, que deia aquell, no? Però s'ha de poder controlar, perquè aquí entrem a un terreny complicat, que és el del diner negre. Quantes campanyes es financien actes, mítings, com ho diria allò, motivació a periodistes amb diner negre? Com es controla això? Té instruments el Tribunal de Comptes o la Sindicatura de Comptes per fer control sobre això? Té instruments l'Oficina Antifrau per controlar, fer auditoria d'un míting al Palau Blaugrana, al camp de bàsquet del Barça, els que són neòfits, al Palau Blaugrana, que té un aforament d'unes 7.000 persones? Un acte d'aquest tipus deu poder costar, en aquests moments ens situaríem a la frontera d'uns mínim 60.000 euros, mínim, mínim. Si vas en plan americà la cosa es dispara, no? Però algú té capacitat per fer una auditoria de si realment el que declara el partit sobre aquell míting, perquè estem parlant de campanyes electorals, que és el que absorbeix bona part de la despesa d'un partit polític. Hi ha capacitat per fer auditoria d'una campanya electoral realment? No. En aquests moments no hi ha instruments. Per tant, els partits què fan? Alguns. També, vull dir-ho, alguns doncs declaren una part en blanc i la part en negre. Es cobren en campanya electoral, aquesta pregunta no la tenia però l'afegeixo, es cobren en campanya electoral favors dels òrgans de decisió que s'han pres en els òrgans reguladors, que abans el Lluís Assou se'n parlava, no? Sí, esclar, hi ha maneres i maneres, cada cop s'ha anat controlant més, però es poden auditar les campanyes, es poden auditar de debò. El que fa ara el Tribunal de Comptes és es presenta uns comptes i controla que realment s'arribi al topall de despesa, però esclar, no és així. És a dir, cal més control i cal poder auditar si realment aquella és la campanya que s'ha donat. Jo recordo quan aquí parlaven tots de l'inici de la Constitució, jo no hi era, però sí que puc parlar de com he viscut campanyes i l'evolució de les campanyes. I per exemple, abans, a les campanyes dels anys 80, 90, que les vaig viure, el drama, el que s'enduia bona part del pressupost era el mailing. El que pot semblar una cosa, el mailing, una cosa tan elemental que ens arribi a casa la papereta de cada partit, era el que s'enduia gairebé el 50% o 60% d'una campanya electoral. Ara el mailing deu ser el 20.
Dius, i el resta del 80 on va? Però els mitjans de comunicació. Mítings, organització de campanya, mitjans de comunicació, perquè al final, jo explicaré una anècdota personal, que em va passar a Girona. Jo vaig dirigir una campanya electoral a la demarcació de Girona, en les eleccions espanyoles, havia anat a cap de llista per Convergència. Sí, i nosaltres no vam entrar, però recordaré sempre que vaig tenir la mala fortuna com a cap de campanya que a Girona hi havia, en aquell moment hi havia dos diaris, el Punt Diari i el Diari de Girona. Però jo vaig enxampar la campanya que havia tres diaris, el Nou Diari, i un tercer diari. Aleshores, la meva pressupost de publicitat era escàs i jo podia posar anuncis a un, i no cada dia, un anunci per anunciar un míting. I vaig començar només el Punt, dic, és el majoritari, posaré el Punt Diari, un anunci. Segon dia de campanya, no apareixem al Diari de Girona, no apareixem al Nou Diari. Tercer dia de campanya, quart dia, i al final, a la sisè dia, la pressió que tenia jo com a cap de campanya va ser telefonar. Escolti, que no sortim. I us posin un anunci i sortiran. Si posen publicitat, vostès sortiran. Sí, en campanya, hi ha molts caps de campanya de partits, d'alguns partits, que ja no truquen el periodista o el redactor de política. Truquen la de publicitat. Escolti, que jo li he posat tantes anuncis, Escolti, que jo li he dissenyat tantes campanyes institucionals, No m'atabali. Volem sortir bé. Aquesta trucada és una trucada d'extrem, extrem. Ja al final de tot. Ja no s'hi arriba aquí, ja existeixen sistemes de compensació. Una altra pregunta. Va, com deia abans, va lligat el sistema electoral al sistema de finançament? Ja l'he respost. Va lligat, però els problemes són els mateixos. La capacitat d'anàlisi i de fiscalització dels comptes dels partits serà igual amb un sistema electoral de llistes obertes, amb un sistema electoral de llistes tancades desbloquejades, amb un sistema de circunscripció a districte únic o amb un sistema de districte general. És el mateix. Els instruments han de ser els mateixos. Perquè el debat el tenim aquí sobre la llei electoral al final, no? Però al final els instruments de fiscalització han de ser els mateixos i han de ser reforçats. I la darrera pregunta, i vaig acabant. Cal gastar tant en campanyes electorals amb una democràcia 2.0? És a dir, amb internet i amb els mitjans que tenim en aquests moments de xarxes socials per arribar a la ciutadania, cal seguir gastant? És veritat que en els últims anys hem vist fenòmens polítics emergents que és cert, han gastat molt pocs recursos en campanyes. El cas Podemos és un cas, jo crec, de laboratori, perquè han tret grans resultats a mínim. També és veritat, també diguem-ho tot, que quan algú diu, no, és que les xarxes socials, no fumem. Podemos és un fenomen, com s'ha definit a Catalunya, de platocràcia, de plató de televisió. Això és platocràcia. Plató de televisió és platocràcia. I hi ha un canal, això és un nou agent que ha aparegut, doncs que a partir d'uns canals de televisió alguns interessos, que algú diria són legítims perquè són privades, tampoc val. Això també s'ha de posar damunt de la taula perquè al final s'ha de regular i s'ha de veure una manera, no podem pas parlar de censura ni ans al contrari, però que no pots un model democràtic obert i participatiu, precisament que és per regenerar el sistema, no pot tenir la debilitat que quan un canal de televisió vulgui fer trontollar el sistema ho pugui fer. Això és un debat per obrir, jo poso un debat pel curs de l'any que ve, però podria ser-ho perfectament, no? Però és veritat que avui en dia amb la democràcia 2.0 s'hauria de reduir la despesa electoral, doncs s'hauria de poder reduir. S'hauria de poder reduir. A França hi ha experiències, i al món, i de política comparada. No, jo et posaré un exemple de França. Tu vas a una ciutat francesa, un poble mitjà francès, en plena campanya electoral, i no hi ha la sensació que tenim aquí de tapaïment de cartells. 5 cartells es fan tot el poble. Dius, home, és que això dels cartells i la cartelleria, la xocolata del lloro, és cert. Però també es pot fer el mailing conjunt, com et fan a França, que és un sol sobre en tots els partits polítics, en tot el sobre, es pot fer. Això són coses que són estalvis. I s'ha de regular, donar instruments als organismes fiscalitzadors. Jo crec que no cal grans revolucions, és a dir, reformes ben fetes, perquè aquest país es van parlant de revolucions, però mentrestant no es fan les reformes. Gràcies. Pedimos al señor Manuel Milian que si no va a perder su conexión con Madrid. Bueno, estoy seguro que, en fin, estas interesantes intervenciones habrán suscitado comentarios, dudas, o sea que es el momento de que puedan intervenir. Aquí hay, a ver, allí, la penúltima fila. Luis de Sousa. Bona tarda.
Aviam, quan hem parlat, estem tot el rato parlant de, dels diners, d'on venen, cap on van, on aterrissen. El senyor Manolo Millán ha parlat de, molt per sobre, ho ha anunciat, dels problemes del Partit Popular al País Valencià. Jo, tornant tot aquest temps, tot aquest discurs històric, perquè jo també tinc els meus anys i l'any 77 i encara ja era petitó, però ja enganxava cartells també. Jo tot el rato em ressonava una frase al cap del senyor Zaplana, que diu, va dir, el van pillar, allò, va dir, jo me metí en política per forrar-me. Punt. Jo crec que aquest pot ser un element de sortida per veure el finançament dels partits. Un comentari. Sí, no, si quieres, com que ja hi he fet referència a la distinció, també ho ha fet el Manolo Milian, però he fet referència a la distinció entre el que és els problemes dels finançaments dels partits polítics, que és una cosa, i l'altra és la corrupció personal. O sigui, de corruptes dins dels partits, el partit que digui que no se li ha colat mai una persona corrupta o una persona que ha fet irregularitats, menteix, perquè tothom li, se li ha passat algun. Des del Roldán, segur que molts aquí el recorden, un senyor que va començar falsejant el seu currículum ja, o sigui, ja va començar per aquí i va arribar director general de la Guàrdia Civil, o sigui que, des del Roldán, des del Juan Guerra, dic per dir persones lligades a el que seria la meva família política, Juan Guerra, el senyor Zaplana, que va tenir la mala sort que li vagin enganxar la frase, de què jo he venit un pel dia. Però aquestes són, diríem, no excepcions, sinó aquestes qüestions personals, que de vegades no són tan excepcionals, que n'hi ha més d'un i més de dos, i els hem anat veient. Jo quan els deia, hi ha una llarga llista de 5 pàgines a Wikipedia, simplement per citar-ho, la majoria no eren lligats a finançament de partits, sinó de corrupció política personal. Qui són, efectivament. Jo podria... Jo subscric el que ha dit en Joan Mercè, per no, que dic clar, no? Però jo volia fer un parell de punts. El primer, plantejada la pregunta així, plantejar la pregunta és, no és exactament correcte, sinó abocant el que va dir el senyor Zaplana, crec que és més correcte, podia suggerir en que, que tots els polítics en actiu són una colla de xoriços. I això és absolutament fals. Radicalment fals. Pot colar-se un xoris? Sí, com ha dit en Joan, molt bé. I a quin sector de la societat civil no succeeix? No és un corrupte el lampista que em ve a casa i em diu que no vol cobrar-me l'IVA? O ha sigut l'únic que ha rebut aquesta petició? Vale? Val? Per tant, primera cosa, aquesta és una primera cosa. Segona cosa, més enllà, que és de tot reflexiu, i que potser l'oficina antifrau podria fer algun treball més a fons, no? A mi hi ha una cosa que m'ha cridat molt l'atenció, que és tot aquest, no tot el llistat de Wikipedia d'en Joan, sinó tot el que hem vist, que és, diguem-ne, la traslladació dels temes al finançament, no? Sinó tot el que venim veient en l'últim any i mig, dos, i per no posar Catalunya, poso el País Valencià i els eros d'Andalusia i algunes coses que han passat a Madrid, més tota l'operació aquella Pokémon, o com se digui, de Galícia fonamentalment, etcètera, Pokémon, amb una ramificació gironina. Tot això que ens esvalota molt a tots, bueno, a tots, a molts, i que ens indigna,
que ens indigna i que automàticament li posem el cognom de corrupció, tot i que el trasllat de la corrupció al Codi Penal no és així, no és així, però deixem-ho estar, deixem-ho estar. Té impacte en el moment de la votació? És una qüestió que m'estic preguntant des de fa molt de temps i que en les municipals sí que podem dir, home, a València hem fet una gran escombrada, sí, però potser també hem fet una gran escombrada perquè portàvem 20 anys o 30 anys per atendre'ns, no? I per tant això també desgasta, etc, etc. Però això té un trasllat? No tenim una societat malalta que assimila molt ràpidament aquests temes? Pregunto. És una reflexió que m'estic fent. I que, per tant, com que tinc el director aquí, ja li poso deures com en Joan per l'any vinent, no estaria de més fer algun tipus d'anàlisi més aprofundit sobre això. És a dir, l'impacte del que podem dir la corrupció política, que s'ha de dir que és coses que no haurien de succeir, que potser no tenen el seu trasllat en il·lícits penals, però que sí que són condemnables moralment, èticament per la societat. Això és el resum resumit, almenys que el director em rectifiqui, almenys que em rectifiqui. Això té un impacte electoral o ja l'elector dona per descomptat en la línia del que ha preguntat de que tots fan el mateix? I, per tant, ja està descomptat. Té un impacte amb l'abstenció? Que diu una unideta? Poso d'interrogant, eh? Simplement és a títol de reflexió que, diguem-ne, que agraeixo la intervenció perquè la tenia aquí apuntada i no, ara no em podia anar-me'n sense dir-lo. Gràcies. Ara és que el que acabes de dir és una provocació en tota regla i per tant, no m'hi vull referir, perquè algun dia haurem de fer una correlació entre el boom immobiliari i la corrupció. I jo estic convençut de que baixarà també perquè ha baixat el pastís de diner i d'interessos que hi havia damunt de la taula. És a dir, la corrupció moral de la societat espanyola i catalana, que ha comportat el model de creixement que es va basar en el sector immobiliari, té uns danys irreparables i que encara continuen. Danys de tots nivells, danys morals, danys econòmics, danys de model de creixement, danys educatius, és a dir, en aquests moments hi ha una generació de joves que no treballa ni estudia, que es va entrar en el procés del sector immobiliari, de la construcció, que va abandonar els estudis i que ara té una dificultat brutal per inserir-se al mercat laboral, però també hi ha uns danys morals, que és el diner fàcil. Aquest és un país que quan busques inversors per negocis tecnològics o industrials no en trobes perquè la gent busca la rendibilitat en una setmana, 15 dies, com va passar en el sector immobiliari. Aquests danys també són irreparables sobre el sector econòmic i també ha passat en el sistema de partits. És a dir, aquest model de creixement ràpid ha tingut efectes col·laterals i també en el sistema de finançament el finançament irregular dels partits polítics. També és fruit d'aquesta conjuntura. També siguem, a vegades no veiem que el model és putrefacte en si mateix. No, és un model que ha viscut una societat que ha viscut un model de creixement i d'enriquiment ràpid i també ha afectat, perquè bona part dels casos que estem vivint són conseqüències i maneres de fer que s'han adquirit durant aquells anys. Hi havia corrupció abans del boom immobiliari? Sí, hi havia, però això ha crescut exponencialment i per tant aquí també hi ha hagut un problema, és a dir, i l'hem de ser conscients. Es poden evitar per sempre? És impossible, perquè ho ha dit el Joan Marcet, és a dir, no hi ha partits honestos. Hi ha persones honestes, dirigents honestos. És a dir, una persona pot, en un partit pot haver-hi una situació irregular, l'obligació de la direcció d'aquest partit o dels seus militants és erradicar-la. Però fixeu-vos que, i no entrarem en casuística, no? Però fixeu-vos la dificultat moltes vegades que tenen partits per erradicar aquestes persones. Perquè aquí entrem una frontera difusa entre el privat i el col·lectiu. Sí, el cas Bárcenas, i al final hem d'entrar, és a dir, és un cas d'aquests. Si el Bárcenas és com el relat oficial que està fent el Partit Popular, és un delinqüent que pel seu compte i risc s'ha enriquit i ha posat diners a Suïssa, o forma part d'un entramat institucionalitzat en el si del partit? És un relat contra un altre relat. Però, home,
És a dir, el cas de finançament irregular dels partits acaba generant situacions com les del Bárcenas, acaba generant situacions com la del Roldán. No és una, un senyor que va per lliure. O sigui, va lligat. La corrupció de persones creixen en un entorn, no aïllats, creixen en un entorn. I aquest entorn és la institucionalització de determinats comportaments. I tant, aquí no, jo discrepo, és a dir, no hi ha bolets, no són fongs que apareixen aïllats, no, no, formen part d'un context. I això no, no va contra els partits, Estic dient que formen part d'un context, d'unes pràctiques. I com he dit abans, és a dir, el que s'ha de regular és el model de relació de lo públic i lo privat. Si no, la casuística anirà en augment i serà sempre. Ara bé, també contextualitzem i acabo. Hem viscut una bombolla salvatge de diner fàcil que ha afectat a la societat i també als partits polítics. Les preguntes? Aprovecho yo para haceros una. Fácil. No, un poco en esta discusión que estáis teniendo, yo las preguntas que lanzaba Josep eran un poco más en la línea de ¿realmente ha cambiado la sociedad española? ¿O esto en cuanto salgamos un poquito de la crisis volvemos otra vez a la misma actitud hacia la corrupción de que bah, miramos para otro lado? ¿O realmente estamos en un momento que abre oportunidades para un cambio real? Es decir, y en ese sentido, comentamos esta mañana, ¿no? Las reformas de los sistemas de financiación de partidos las hemos planteado muchas veces como si fuera un tema técnico, y la verdad es que tiene mucho contenido técnico, pero nos recordaba Sam van der Stack, del Instituto Internacional de IDEA, que en realidad cualquier proyecto de reforma en el sistema de financiación de partidos es un problema de tipo político, no técnico, que hay que fijar valores, hay que fijar prioridades, hay que fijar principios, y eso es un, finalmente eso no es un tema técnico, es un tema político, ¿no? Bueno, ¿estamos en un momento oportuno para introducir reformas no en la línea de las que hemos venido introduciendo, que son muchas las que hemos venido introduciendo, 2007, 2012, 2015, pero que van un poco en la misma línea de salir del paso y dejar muchas puertas abiertas todavía por detrás, ¿no? Somos más estrictos con las donaciones a los partidos, pero dejamos la puerta abierta a las donaciones a las fundaciones, etcétera, ¿no? Muchos de estos casos. Introducimos obligaciones de cooperación con el Tribunal de Cuentas de determinadas entidades, pero no se nos olvida introducir una sanción para el que no colabore. Este tipo de cosas, ¿no? ¿Estamos en, verdaderamente en la línea ahora? ¿Pensáis que la sociedad española, la sociedad catalana, los partidos, hay más probabilidad de hacer una reforma oportuna en la línea de poder recuperar la confianza de los ciudadanos en la política, en los políticos, en los partidos políticos, o sois pesimistas sobre que, bueno, esto va a ser una más? Fernando, me lanzo, con permiso de mis compañeros, ¿no? Debo creer que sí. Necesito creer que sí. Pero sabéis que... Sabéis y sabéis... Perdoneu. Ah, perdón. Deia que necesito creer y debo creer que sí. Es una necesidad vital. Pero sabéis que cada vez tengo más conciencia de pertenecer al sur, y que toda nuestra historia de comercio tipo egipcio, el que yo conocí hace unos cuantos años, es decir, de negociar de 1000 a 10 fenicio, me está golpeando. Me está golpeando, pobre egipcio, me está golpeando. Es decir, el otro día me comentaba un director de medio de comunicación. Dice, a veces aquí en Cataluña decimos, o habéis dicho vosotros en este caso, que eso debe ser Suecia, debe ser Dinamarca, debe ser no sé qué país. ¿Eh? Y Suiza, si queréis, dice, pero... ¿Podemos serlo, de verdad? Es decir, ¿podemos introducir el orden, el rigor? ¿Podemos hacer...? Hace un montón de años, yo fui en un viaje oficial a Suecia. Poco tiempo después, relativamente, un añito después del 23F.
Y escapándome, bueno, un domingo por la mañana, salir a dar un, digamos, una vuelta, porque los viajes oficiales van muy apretados, ¿no? En una calle importante de Estocolmo, sí, lo digo, sí, lo digo bien, sí, Estocolmo, semáforo en rojo de peatones, semáforo en rojo de peatones. Frente a mí, a la otra acera, una niña de 12 años aproximadamente, sola. Y yo, en lo otro, también solo. No pasó hasta de rojo. Perdón, verde. Yo hubiera pasado. O sea, fue una lección que tengo muy presente. Y cuando me encuentro y salto el rojo, me recuerdo automáticamente la chica. Por lo tanto, tengo la necesidad de creer que sí, y que estamos ante una gran oportunidad, porque nosotros ya pertenecemos, Joan no estuvo en las puertas, pero no, digamos, al paleolítico superior, que digo yo, ¿no? Y necesito creer que las nuevas generaciones, eso sí, pongo como exigencia, populismos baratos no, es decir, desde el rigor, desde la perspectiva de mejora, no desde que aquello que ha citado así de pasada Joan, y lo ha hecho muy bien, pero en fin, que a algunos nos irrita, ¿no? Joan, a mí, seguramente que también, a Joan en otras situaciones, otras condiciones, que es, todo lo que habéis hecho es una mierda, perdóname la expresión, se me ha escapado. Debemos empezar de cero. No, la humanidad nunca empieza de cero. Este país está muy acostumbrado, Cataluña, a empezar de cero, y España también. No debería ser esto. Por lo tanto, necesito creer, y creo que hay una gran oportunidad para revisar cosas, mejorarlas. Me sobra el populismo barato. Me sobran las urgencias desordenadas. Pero creo que es posible. Lo que lamento es que esta generación, a veces, yo pienso, ¿pero qué generación hemos dejado? Dios mío. Si debiera ser mucho mejor que nosotros, que improvisamos. No, un comentario también al hilo de tu reflexión. Y volviendo a Max Weber, ¿eh? La ética protestante y el espíritu del capitalismo. La excepción de Baviera. ¿Eh? La excepción de Baviera y la Austria. De Alemania para arriba, pues hay una cultura cívico-religiosa distinta del sur. Y esto hay que ser conscientes de que es así. De que esto es así. ¿Hay que resignarse a esto? No. Yo creo que, por ejemplo, en España, a diferencia de Italia, donde la religión está mucho más, ha penetrado mucho más en la política. Será porque tienen el Vaticano allí, pero ha penetrado en todos los partidos, ¿eh? Desde la izquierda comunista hasta el Pepe Grillo, ¿no? En España, el hecho de que la sociedad se haya ido laicizando, si lo digo bien, no sé si... Secularizando. ¿No? De que haya una generación ya amplia que ha vivido ya en democracias, yo creo que esto nos da luces de esperanza de que algo se avanzará, de que hay cosas muy importantes aún para dar pasos hacia adelante. Insisto en lo que ha dicho también Josep, no partiendo desde cero. El otro día un colega, Javier Pérez Royo, que todos conoceréis, decía, coño, es que en este país no se ha reformado nunca una Constitución, siempre la han trancado y han hecho una de nueva. No, quizá ya sería bueno de que se reformara, aunque sea en profundidad, pero que se reformara por una vez, ¿no? Yo voy a retomar el tema de antes, porque me he quedado a medias. Porque el problema de la corrupción también, de cómo es posible que vuelvan a votar a los políticos o los partidos que están acusados de corrupción. ¿Cómo es posible? Es que hay que preguntarse si la gente comprende exactamente qué es la corrupción. Voy a poner un ejemplo. El caso Roldán era un ejemplo comprensible, porque el personaje era mediático. Todo lo que había hecho Roldán
y generaba la picaresca, era el libro de la picaresca. La gente hablaba, yo recuerdo el diputado Ramallo del Partido Popular cuando hablaba de Roldán, o la señora Rahola cuando hablaba de Roldán. La picaresca de los tres R's. Sí, señor. Ramallo, Roldán y Romero. Bueno, pues era como... sabían explicar. Era ellos... Todo quedaba en R's, ¿no? Pero ellos hablaban del tema con la picaresca, ¿no? Y esto era... enganchaba. Es como las tarjetas Black. Las tarjetas Black de Bankia son la anécdota del proceso de Bankia. Voy a recordar que el señor Olivas en este momento está en la cárcel o tendría que estarlo, porque los préstamos de Bankia es lo más gordo que hay, pero esto es demasiado complejo para que lo entienda la mayoría. No sé si me entiendo. Este es el problema de la corrupción. Se entiende la picaresca, se entiende las tarjetas Black porque tiene un morbo impresionante, porque la mayoría de españoles de a pie y catalanes de a pie, pues lo que pensarían es ¿qué haría yo con esa tarjeta, no? A fondo, aquí está el tema, ¿eh? Y en el fondo es comprensible, y los casos que son comprensibles son mediáticos. Aquí también hay que hacer un paréntesis. La pereza del periodismo de investigación es también un problema, porque aquí no existe periodismo de investigación, lo que son filtraciones de compañeros de partido cabreados. No hay periodismo de investigación, hay compañeros de partido cabreados, que filtran un dossier, cierro paréntesis. Pero hay crear mecanismos educativos de cambio de valores para que se tenga una auténtica dimensión de qué es la corrupción. Pero, y ahora voy a echar una piedra en el tejado nuestro, ¿no? Y acabo. Yo creo que sobran tertulias sobre corrupción y lo que falta son instrumentos, leyes, mecanismos, recursos y efectivos. Y educación, evidentemente, también. Pero educación sin instrumentos y recursos no hay forma de combatir. Yo recuerdo lo que he dicho, ¿eh? Recuerdo lo que he dicho. No hay mecanismos para auditar una campaña electoral de verdad. Punto. Hasta aquí hemos llegado. ¿Yo soy optimista? Sí, lo soy. Pero ¿vamos a pasar esto rápidamente y va a suceder en estos próximos años? Tengo dudas. Porque fíjate que llevamos con la crisis, se decía, con la crisis económica es el momento de hacer grandes reformas. Hoy hemos tenido la noticia de que la señora Rita Barberá se iba al Senado, que el señor Fabra se iba al Senado. Dices, ¿y el Senado? No teníamos que reformarlo, no teníamos que terminar con el Senado. Pues ahí está. No se ha cambiado ley electoral, se ha cambiado algo, no se ha cambiado nada. Y dices, si oyes las fuentes gubernamentales, se ha acabado la crisis, o se está acabando. Pues no hemos aprovechado la crisis para nada. ¿Se ha aprendido alguna cosa? Tengo dudas. Aún así soy optimista. Creo que nos hemos pasado ya de tiempo, pero si hubiera alguna pregunta. Tiene un tren cada 12 minutos. No, agradecemos muchísimo vuestra participación. Sí, si me permite una última pregunta. Que, bueno, ante todo, primero darle las gracias por el asistir y permitirnos asistir a las charlas. Todo el rato hemos estado hablando del financiamiento y me queda como que se deja un poco en el tintero el tema un poco de las comisiones, que como decía antes Manuel Millán, a ver las ailas. Entonces, se ha hablado aquí de porcentajes, de un porcentaje de financiación pública, de recaudar de los militantes, donaciones legales, pero me viene un poco a la cabeza... aquella frase de señor Maragall en el Parlament cuando hablaba del problema del 3%. Y un poco escuchando esto, se me queda un poco corto. Entonces la pregunta es, si ese 3% que se decía, que y se intuye que a verlo haylo, si es real o si incluso puede ser mayor. Y luego ya dentro de lo que decía el señor Puigcercós, ante la imposibilidad de auditar, digamos, las actividades de los partidos políticos, si es esta la herramienta que utilizan los partidos para, digamos, regularizar ese 3%. Mira, yo creo que hoy los controles que hay, yo diría, no tengo pruebas, con lo cual lo que voy a decir, entre comillas... La financiación directa de partidos, de directo a la vena, ya no funciona, porque ahí sí que hay mecanismos que se pueden llegar a controlar. ¿Cómo funciona? Lo he explicado antes. Es la financiación en B,
de actos, de campañas, de asesores, de informes incluso a veces, o ya de, ya no te hablo de otros tipos de prebendas o mecanismos que se crean. Por ejemplo, hubo un partido en Cataluña que fue sancionado porque había una fundación que le pagaba el alquiler de las sedes locales de su partido, las sedes en el territorio, y fue condenado, A otro partido que era el mío se le denunció por lo mismo, pero pudimos demostrar perfectamente de que todo lo que estaba pagando la fundación, nosotros le pagábamos a la fundación el alquiler, y con dos copias de los precios de mercado, de los precios de alquiler de ese pueblo en concreto, ¿no? Con lo cual no nos pasó nada, menos mal, lo hicimos bien. Pero lo que sí te digo es que, claro que debe haber comisiones. Yo puedo hablar de mi experiencia personal, y he tenido siempre amigos, hay buenos amigos, falsos amigos, que se dice en temas de filología, ¿no? Falsos amigos. Queremos ayudar, agárrate. Cuando te dice que te quieren ayudar, agárrate. Hay una frontera difusa, te voy a poner un ejemplo, en muchos municipios, ¿no? Es decir, cuando se declara una campaña electoral, hasta hace poco era muy fácil que pudiera aparecer alguien que quería contribuir a la campaña. Cuando había donaciones anónimas, esto era incontrolable. Yo no voy a extender, se ha contado aquí, se ha explicado, esto venía de un modelo antiguo, se crearon las subvenciones anónimas o donaciones anónimas para preservar la identidad de la gente, estamos hablando de finales del franquismo, pero bueno, esto ya duró unos años que no tenía ningún sentido. Hoy la financiación es en B, y luego hay mecanismos indirectos, que dificultan mucho la capacidad de fiscalización de todo esto. Pero que hay comisiones, pues yo no tengo ninguna duda. Lo que ha hecho Barcelona se ha hecho encima de la mesa y no es de hace 20 años, es de ahora. Seguro que las debe haber. Lo que yo digo es que vamos a apelar al sentido ético de los partidos y de sus dirigentes. No, medios. Y luego, resolución rápida de la justicia. Esto es otro problema. Es decir, un caso de corrupción no puede estar años y años y años sin resolverle. Debe haber medios y capacidad porque en un año esto se cierre. Y a partir de ahí empezaremos a ver cambios. No es que lo base todo en el elemento punitivo, pero necesitas medios y rapidez en la justicia. Hay casos aún que llevan arrastrándose años y no hay forma de solucionarlos. La última. Sí, adelante. Sí. Un segundo. La apreciación que usted ha hecho, señor Puigcercós, al respecto de que muchas de los casos de opacidad o de financiación opaca o asimilado a veces salen por filtraciones de compañeros de partido cabreados que salen a la prensa. O sea, da la sensación de que al final quien controla esto, porque los mecanismos institucionalizados no pueden llegar hasta el final, siempre lo dejamos en manos de los medios de comunicación y del militante o del compañero de partido cabreado. Con lo cual, tampoco parece muy neutro y no parece que esté revestido de intereses espurios. Sí, estoy de acuerdo. Totalmente de acuerdo, ¿eh? Es que yo he dicho que era una filtración de un compañero de partido, a mí no me ha pasado nunca en este caso, pero es que no digo que sea buena ni neutra, y a veces se hace caso de dosieres que resulta que al final levantan portadas y levantan titulares y abren telediarios y luego el parto de los montes. Y dices, ¿qué hay detrás? Pues nada, pero te han metido una cortina de humo. A veces pueden ser cortinas de humo, y hay algunos casos, aquí hay tema para abundar en ese sentido. Sí, sí. Si nos vamos a la historia, como yo he hecho en algún momento, el caso famoso Filesa, el primero se destapó porque un ex empleado de la trama Filesa, molesto porque no le habían pagado exactamente lo que quería que le pagaran, denunció el caso o denunció unas prácticas que luego en parte se probaron, en parte no, porque esto siempre queda más difícil. Y luego el tema de que abordaba Joan Puigcercós del tema de la rapidez de la justicia. Tenemos una justicia muy garantista con unos sistemas un sistema penal muy garantista que facilita que un buen abogado
pues pueda ir retrasando y retrasando y retrasando el que se resuelvan muchos de estos temas que la sociedad demanda que se... Bueno, y luego está otro tema que también colinda con todo esto que hemos hablado hoy, que es el Consejo General del Poder Judicial, mecanismos para elegir a los miembros del Consejo General del Poder Judicial, el poder de los partidos para nombrarles, y podríamos continuar. Temo que hay que levantar siempre la sesión en el momento más interesante. Mañana continuamos con financiación del terrorismo a las 9:30 de la mañana. ¿De acuerdo?